primer dia van ser tot nervis. Moltíssima gent desconeguda, moltes carpetes vermelles. El meu primer dia, que em vaig equivocar de classe, evidentment. 52.00, dius, joder, hi ha 52.000 classes? Vull dir, per què comença el 52? No ho entenc, no ho entenc. Me chocó un poco, sobre todo por el outfit de la gente. Porque yo soy una persona que viste muy simple, hasta vengo en chándal. Es un clásico, rollo que los primeros días de carrera siempre todo el mundo viene súper bien vestido, en plan que sus mejores galas. ¿Cuántas veces he llegado tarde a clase? Entre 1 y 1000. ¿Te vale esa respuesta o lo digo de otra forma? He pasado esa par sabut, mai funciona. Hay quienes dicen, yo me tiro a la piscina, que es como... Hola, buenos días, ¿qué tal? ¿Cómo va? Y ya está. La carpeta de Pompeu y va a ser hora que ens en donguin una cada any. A mi em va donar la primera primer i vaig dir, ah, que bé, la carpeta, tal. Rollo, ah, soy universitària, saps? La veritat és que la tinc per l'arrastre. No, per 5 euros et compres una altra. Però una cosa és que te la regalin i una altra cosa és que tu la compris. El sentiment ja no és el mateix. Es un clásico de la Pompeu, la pizza de la cafetería del edificio 40. Tenim les pizzas, però normalment està bé portar-te tàpers. Jo que hacen el tàper totes les mañanes. Arròs. Arròs i pasta. Y luego estoy yo, que tengo la pasta con la salsa, con la carne, con las patatas, con el espárrago y el brócoli y el aguacate. ¡Pum! You win! Me la hace mi madre. Jo no soc de tàper, soc més de bar. Que és veritat, per 3 euros et fots aquí un plat, saps? Perquè m'he de fer el tàper. El lugar donde más horas he pasado probablemente será el bar. No és per quedar bé, però he passat més estones a la biblioteca. La biblioteca de les Aigües és la millor biblioteca que hi ha a Barcelona, sens dubte. Unes coles? Com les rebaixes, allò que obren les portes i tothom va corrents a buscar lloc. Treballar per trimestres implica principalment una exigència diària. Has de seguir les classes i els seminaris i les pràctiques de manera constant. Yo soy un fan de la Navidad y el hecho de poder tenerla sin exámenes lo aprecio mucho. Yo siempre he dit que la universitat és definida amb una paraula, que és descobrir. Yo en modo broma puse excel·lència internacional. Esforç i treball. Exigència, sacrifici, dedicació. Here, everyone's very, like, we have to learn, we have to learn. Hi ha la fase del principi de començar assignatures, no saps molt bé el temari, t'expliquen l'avaluació. Encara pots estar tranquil. Llavors hi ha la segona fase, que és la fase de... Seria hora que m'hi comencés a posar. I a partir de la 8 empieza el miedo. La setmana 10. Mort. Locura. I'm always panic. Estudiar, estudiar, estudiar. Repassa, repassa, repassa. A partir de setmana 10, no me quito el chándal. El món està dividit en 3 tipus de persones. Els que prenen apunts en full, en ordinador, i els que no en prenen. Els apunts són compartits. Eso sí que és... Eso es una màfia escondida a la Pompeu. Escolta, tens això, jo et dono l'altre. Yo te cambio este por este. ¿Por cuánto me los das? Yo te rasco y luego tú me rascas a mí. Además, va bien, funciona así. Detrás del muro del zoo, ¿se oyen ruidos? Sí, sí. Yo apostaría por el león. Yo creo que es un elefante, ¿no? ¿Un elefant? ¿Really? No. Nunca. Es un clásico en la Pompeu, escuchar el tranvía que viene e ir corriendo. Y perderlo. Adeu. Si yo tuviera que votar por el mejor campus... A ver, espera, hay Ciutadella, Poblenou y el tercero... Campus Mar, es el mejor campus de todos. L'acte de graduació on s'està fent? A Ciutadella. Però que té la plaça Gutenberg és xulíssima, fem la festa major... Jo crec que ara mateix és Ciutadella. Me van a linxar, però és real. És un clàssic a la Pompeu que els del campus del Mar aprofitem els canvis de classe i classe per anar a la platja. Sí, he ido de Erasmus. Tant a nivell acadèmic com a nivell personal,
potser el millor any de la meva vida. Recomendable para todo el mundo. Jo vaig fer Erasmus a Viena. Santa Cruz, Califòrnia. Bèlgica. Oslo. Mannheim, Alemanya. Singapur. És un clàssic a la Pompeu anar a la gespa del 13 i que estiguin els trempats assajant. Jo he estat trempada. En la Pompeu he hecho baile, he hecho yoga. Cor, la lliga de debat. 3 anys en el torneo de vòlei playa. En l'equip d'esports dels Fénixes, jo sóc un fènix a la Pompeu. I orgullós. Jo sóc Esener. Jo jugo a futbol. Jo soy alumni. Crec que és una molt bona forma de mantenir el contacte amb la universitat. De hecho, tengo una sudadera y todo que pone soc alumni, que me enviaron, muy mona. És un clàssic a la Pompeu que després d'exàmens el bar estigui a rebentar, però tothom va allà a celebrar-ho. Study hard and also have fun. La Pompeu Ferrer és la millor festa que organitza la uni. Festón. No he ido. Culpable. La Pompeu Farra seria de les millors coses després dels amics. Luego te cuento. Doncs els amics són el millor que m'emporto de la uni, una segona família. Compartint experiències, moments que són transcendentals. Sortir de la classe, anar al bar, saber que estarem tots, muntar una taula gegant. Trobaré a faltar els seguretes de la biblioteca que et demana la carnet. Ja ves. Best thing I got from UPF is experience. He après a lluitar, he après a patir, he après a perseverar. Que d'alguna manera no tot s'acaba, sinó que moltes coses tot just comencen. Que sóc una nena, no em veig llevant-me cada dia d'hora i anant a treballar i tenint responsabilitats, és que no. Fer el màster o marxar fora? Ja tengo trabajo, o sea que genial. És un clàssic a la Pompeu, sortir per aquella cortina i intentar fer 1000 maniobres perquè no se't caigui res. És un clàssic a la Pompeu ficar-te al sol quan fa bon temps. Trobar-te els audiovisuals gravant cosetes. La guerra entre els coloms i les gavines, a veure qui s'emporta el millor menú. Organitzar una cervezada per qualsevol excusa lo suficientment bona. Això també és típic, no ho he dit. It's over. Companys i companyes de promoció 2019. Ho hem aconseguit! Per fi! Felicitats, companys! Ara, a menjar-se el món!